Hola classe, anem a parlar en aquest vídeo del descobriment d'Amèrica. Si recordeu, havíem estat parlant dels reis catòlics que en la seva política, el seu nou model de política, varen apostar per l'expansió territorial, tant dins de la península com fora. I l'arribada a Amèrica va ser un dels grans descobriments de l'època i de fet va ser el tret d'eixida, no? El començament d'una època que va obrir pas a noves rutes i a altres descobriments. Ho anem a anar veient. Quines varen ser les causes dels descobriments? Doncs en primer lloc, la necessitat de noves rutes marítimes per poder comerciar. Fins a aquell moment només se coneixien Europa, Àsia i Àfrica. Aquests eren els únics continents que es coneixien. Si vos fixeu, així vos he posat un mapa de l'època en el que es veu els tres continents dels que vos parle: Europa, Àsia i Àfrica. Si vos fixeu, se podria arribar perfectament caminant a quasi tots els continents, no? Perquè o estan molt propet els uns dels altres o perquè se pot arribar fàcilment a peu. El que tenim marcat en roig és conegut com la ruta de les espècies. És una ruta que tots els comerciants europeus utilitzaven perquè buscaven aconseguir productes com la seda o les espècies o altres productes que se consideraven de luxe. Les espècies com per exemple el pebre, la canella, el clau, que s'utilitzaven per a condimentar aliments i que eren molt escassos. Aleshores hi havia molta demanda i el seu preu era més elevat de lo normal, eren considerats articles de luxe. Què és el que ocorre? Que en Europa, en el trosset que és del Mediterrani, l'imperi otomà, que són els turcs, havien ocupat pràcticament tota Europa i arribar des del regne de Castella fins a Àsia havies de passar evidentment pel Mediterrani i per l'imperi otomà i això se va convertir en una tasca molt perillosa. Però, torno a repetir, era molt important a nivell comercial poder arribar a Àsia. En aquella època també coincidia que la majoria de les persones pensaven que la Terra era plana, que si anaves navegant cap a un extrem, al final el que anava a passar és que el teu vaixell cauria per un gran abisme o que podries arribar a afonar-te. I, en fi, necessitaven trobar una altra manera d'arribar a Àsia, però clar, si ells pensaven que la Terra era plana, doncs si te'n vas per un costat no n'hi ha manera d'arribar a l'altre. I ahí era un poc on estava el quid de la qüestió. Altres causes dels descobriments? Per què se varen descobrir aquestes noves terres? Doncs varen haver uns descobriments o unes millores en els sistemes de la navegació, com per exemple varen començar a utilitzar la brúixola, que ja ho sabeu, ajudava a trobar el nord. Els mariners utilitzaven també l'astrolabi, que era per a determinar la posició de les estrelles. Quan era de nit, era la manera que tenien de poder orientar-se. Després se varen actualitzar els portolans, que eren els mapes que mostraven el perfil de les costes i mostraven les rutes marítimes. Així teniu un exemple d'un portolà de l'època. I per últim, varen aparèixer o es varen crear les caravel·les, que és un tipus de vaixell molt ràpid perquè té moltes veles i això era el que li donava aquesta rapidesa, que a més permetia fer front a les tempestes de l'Atlàntic. En aquest moment apareix Cristòfol Colom. Ell acudeix a la cort dels reis catòlics buscant financiació per a fer el seu viatge. Ell els mostra a Ferran i a Isabel moltes teories que demostren que la Terra és redona. Esta idea no era pròpia de Cristòfol Colom. Altres pensadors grecs i investigadors
ja ho havien afirmat abans. Ell simplement va agafar les seues idees i les va exposar als reis catòlics. No era la primera vegada que les exposava, perquè ja va ser rebutjat per altres monarques. Per exemple, va anar davant de la cort de Portugal i els reis de Portugal es van dir que no els interessava financiar aquest tipus de viatge. Els va prometre als reis catòlics que si se demostrava que la Terra era redona com ella afirmava, obriria una nova ruta per arribar a Àsia. Clar, com és redona, quan comences a arribar al final de l'Atlàntic, ell pensava que tornaries a Àsia una altra vegada. I això, clar, era un moment per a aprofitar-se de tota l'economia i obrir una ruta que fins a aquest moment era molt perillosa. Ell els va demanar la finançació per a poder fer el viatge i a canvi rebria el 10% dels beneficis i seria el virrei de les terres que se trobaren per allí. Per tant, el 3 d'agost de 1492 va començar el seu viatge des del port de Palos, que està en Huelva. Aproximadament va aconseguir 100 mariners i portava 2 caraveles que s'anomenaven la Pinta i la Niña i una nau, la Santa Maria. Varen eixir de Huelva, com dic, i varen fer una parada en les Illes Canàries per reparar vaixells i agafar provisions. Penseu que va ser un viatge difícil. Penseu en tempestes, el desànim dels mariners que no arribaven a port, no va ser, per molt ràpid que anaven les caraveles, no... Clar, doncs se tiraren un bon temps per poder arribar a terra. Fins a tal punt que varen patir en el vaixell 2 motins. Un motí és quan els mariners se rebel·len en contra del capità. Un dels motins més importants va ser el 9 d'octubre i allí varen acordar entre tots que anaven a viatjar 3 dies més i si al cap d'aquest temps no trobaven terra, tornarien. Per sort, el 12 d'octubre varen desembarcar en una illa de les Bahames que després Cristòfol Colom li va posar de nom Sant Salvador. Varen arribar després de 36 dies de navegació, molt de temps, i la gràcia de tot això és que Cristòfol pensava que havia arribat a Àsia i d'ahir que, per exemple, quan se va trobar amb els nadius americans els va posar el nom d'indis o indígenes perquè ell se pensava que havia arribat a l'Índia. Una vegada va arribar a l'arxipèlag de les Bahames va començar a fer un recorregut per totes les illes, però Colom estava convençut de que havia arribat al Japó. La tornada d'aquest viatge va començar en gener de 1493. Allí en la nova terra va deixar a 39 homes, no per res, sinó perquè va tindre unes diferències amb un altre mariner que se va emportar una de les caraveles per a seguir navegant per altres llocs. Un altre dels vaixells es va naufragar, van tindre problemes, aleshores només quedava un vaixell disponible i tots no cabien. Aleshores va deixar a part de la seva tripulació. Una vegada ja se va acabar tot aquest viatge, va fer 3 viatges més, va tornar 3 vegades, però va morir sense saber que havia descobert un nou continent. N'hi ha un enigma al voltant de la tornada, perquè, imagineu-vos la situació, els reis catòlics li han pagat el viatge, no? Han posat els mariners, les provisions, els vaixells, i jo, si hagués sigut Cristòfol Colom i trobe aquestes terres, me n'haguera tornat directament al que m'ha donat aquests diners per demostrar tot el que havia trobat. Doncs ell no va fer això, no va tornar directament a la rei dels reis catòlics, va anar a Portugal, que si recordeu era un dels països als que havia anat abans
o que s'havia presentat, no? davant de l'acord de Portugal, i els reis de Portugal li havien dit que no els interessava. I ahí està un poc l'enigma. Per què va anar a Portugal? Allí es va reunir amb el rei. No se sap exactament de què és el que parlarem. Va escriure cartes que estan publicades, s'han trobat, estan en alguns museus. Va informar de la seva arribada als Reis Catòlics, però quan ja portava molt de temps en la península. Els Reis Catòlics en aquell moment estaven en Barcelona i li varen dir, val, doncs ara que ja has tornat, vine ací a la cort que volem parlar amb tu, una manera de dir-ho. Ell estava en Portugal i per tal d'arribar a Barcelona, en lloc d'anar pel mar, agafant el seu vaixell que hagués arribat en molt poc de temps, va triar anar per terra. Ho va fer a cavall o en un carruatge, com fora, per terra. Per tant, se va retrasar molt la seva arribada a la cort. Tant se va retrasar que els Reis Catòlics quasi el declaren pròfug. Una vegada va arribar, davant dels reis va presentar una mostra de les riqueses que havia trobat en la nova terra. Doncs, per exemple, or, es va mostrar animals, com guacamalls, monos titís, fins i tot va portar persones indígenes. Ahí teniu en el dibuix un poc la diferència de com vestia una persona en el segle XV en la cort dels Reis Catòlics i com era un indígena de les noves terres, que el varen presentar ahí, no sé, quasi com si fos un animal més, no sé, una situació un poc estranya, la veritat. A partir d'aquest moment, com dic, se varen obrir moltes rutes marítimes. La primera, el número 1 de color groguet, ahí se veu el primer viatge de Colom, per arribar a l'Índia, en lloc de navegar cap a l'est, per Àfrica, baixant per Àfrica, que era el que s'havia fet fins a aquest moment, Cristòfol Colom se'n va cap a l'oest, travessa l'Atlàntic i ell se pensa que anava a arribar a este costat d'ací, per ací. Però clar, se va trobar amb Amèrica, que fins a aquest moment no havia estat descoberta. Després vingué el viatge de Vasco de Gama, és el de color verd. Va eixir des de Portugal, Vasco de Gama, i el que va fer sí que va ser capaç de vorejar la costa africana i arribar a l'Índia. I per últim, el tercer, probablement també un dels més importants, Magallanes i Elcano van completar la primera volta al món. És el viatge que està en color roig. Van eixir també del Regne de Castella, bordejaren Amèrica del Sud, baixaren, se'n van cap al Pacífic i tornen a arribar a Àsia, ara sí. El viatge va durar 3 anys i ells són els que varen demostrar ja físicament que la Terra era redona. Quan va arribar Cristòfol Colom, què és el que va trobar al nou continent? Doncs va trobar que estava habitat per civilitzacions que s'anomenen precolombines. Les més importants eren els asteques, que estan en el que ara és Mèxic, els inques, que se trobaven a Perú, i els maies, que són de l'Amèrica Central. Aquestes civilitzacions majoritàriament eren tots llauradors i artesans. Per a poder treballar utilitzaven instruments de pedra i de fusta, no coneixien el ferro ni la roda. Per exemple, per al transport utilitzaven llames, no havien vist mai un cavall. Els varen veure quan Cristòfol va desembarcar allí. I mai recorrien llargues distàncies, clar, si no tenien carruatges. I les llames, a millor no és que sigui un animal molt propici per a portar persones o per a cavalgar. Per tant, no podien recórrer llargues distàncies. Tenien una cultura i una religió totalment diferents. Recordeu la unificació religiosa que varen proposar els Reis Catòlics, convertint a tots els àrabs i els jueus al cristianisme? Doncs imagineu-vos un poc què és el que va passar amb la religió dels indígenes. I com a curiositat, tenien una forma diferent de comptar el temps. Segur que heu sentit parlar del calendari maia. Fa uns anys va haver un moment la gent deia el calendari maia que s'acaba, això vol dir que s'acaba el món.
els maies eren prou més listos que nosaltres i van inventar un calendari que era cíclic, és a dir, quan s'acaba, torna a començar. Nosaltres hem de ficar anys bixest de 365 dies, però hem d'afegir uno cada 4 perquè ja sabeu que el dia no dura exactament 24 hores i... Doncs els maies ho van fer d'una manera, comptaven el temps d'una manera que sí que es va quadrar, per dir-ho així. I amb un calendari tenien ja per a tota la vida. Van fer un calendari i quan s'acabava la roda tornaven a començar. Si teniu curiositat, podeu buscar a la Wikipedia, que segur que hi ha un munt d'informació. I després, què va passar després de que Cristòfor Colom trobara Amèrica? Doncs que molts conqueridors en nom del regne de Castella se varen dedicar a conquerir territori precolombí per fer encara més gran el regne. Francisco de Pizarro o Hernán Cortés foren només alguns d'ells. I ja també se podeu imaginar, doncs guerres obligant als indígenes a passar-se al cristianisme, un poc més de lo mismo. Finalment va ser el cartògraf Américo Vespucci, italià, que va publicar un llibre anomenat Novus Mundus, el títol ja mos ho diu tot, on explica que la terra descoberta per Colom era un nou continent. Com ell va ser el primer en parlar obertament de tot això, és per això que rep Amèrica el nom d'Amèrica per el cartògraf Américo Vespucci. I ja per últim, dir-vos que el descobriment d'Amèrica fou el fet que dona l'inici de l'era moderna. Acabem amb l'edat mitjana i comença l'era moderna.